Demanem, per favor, tota la gent que està en aquesta paret de la gratonets de música que se'n faci la banda de Siglogi, per favor. Tota la banda de Siglogi. Que vulguin participar. Bé, si hi ha qualque nin de 7 mesos que vulgui córrer també, és fins a 3 anys, no hi ha cap pega. El nin més petit de 3 anys poden venir a fer la carrera. O n'hi ha una de petit aquí davant. Però aquesta petita no en té 4, no, encara no. Dos en té no. Vale, els pares molt llevant del mig, si no hi ha més, prepararem la canya. Nins, alerta, caure. Això és el futur de les Olimpiades. Millor-los, millor-los. Les properes estaran a camp, les properes. Que està començant antes, ara? Què és que fan el rei, carinyo? Tira, molt bé, són altres. Veig les canyes, el que veig les canyes aquí enmig, mireu-les. Veus els caparrots. I doncs prepararem amb en calentit bé avui de matí, preparats, llestos, va, au, anem, vamos, vamos.
de que fa la canya. Ràpid, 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 ràpid. Ai, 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 que aquí hi ha hagut qualcun. Molt bé, ja en tenim 2 de petits, molt bé. Molt bé. Preparant la canya. Ja no tenim la canya preparada. Molt bé, llevant-se del mig perquè no ha trobat els nens. Preparats. Llestos. Va! Oh, venga, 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 venga. Sí, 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 venga, venga, venga. Agafa la canya, agafa la canya, la canya, la canya. Bravo! Oh, venga, cor, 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 cor. Molt bé, molt bé, molt bé. Mira això és velocitat. Bravo! Preparats. Llestos. Llestos, llestos, llestos. 1, 2 y 3, va! Bravo, bravo, vamos, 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 vamos. Sí! Los niños de 4. Preparats, llestos, va! Oh, venga, venga, venga. Bravo, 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 bravo. Bien. Aquests nens tenen 5 anys. Molt anem un poquet més enrere. No, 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 és igual. No és que n'hi ha tants. Doncs pareixen igual. Més enrere, per favor. I així col·locarem els nens que han de fer la cursa. Ja ho tenim preparat, preparats, llestos, va! Molt bé. Aquí n'hi ha... El jutge, ha vengut el jutge. Tornem a fer 5 anys, nens de 5 anys. Separeu-vos un poquet, nens, separeu-vos un poquet. Menys separats, menys separats. Més cap per mig del carrer. Sí, molt bé. Estic pillant els caromeros que arriben. Aquí hi ha grup de fans. I així, vinga, teniu més canyes, nens. Cadascú que miri la seva. Preparats, llestos, va! Vamos, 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 vamos. 1, 2 y 3. Bravo aquest nen. Per el mig, per favor. Que no hi ha ningú. Són molt de nens que corren. ¿Ves la de Amanda? Molt bé. Preparats. Sí. Preparades. Llestes. Va. Vamos, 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 vamos. Molt bé, molt bé, molt bé. Vinga, vinga, vinga. Esa és. Molt bé.
Preparats, llestes, va! Ràpid, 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 vamos, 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 vamos! Sí! Beníssim aquestes nines! Això serà la marató de la Mare d'Agost. Molt bé. Sap que això són nins de 6 anys. Nins de 6 anys. Preparats. Llestos. Va! Venga, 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 sí, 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 sí. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Ho hem fet mal. Per favor, tots aquí a Quintera, lleveu els peus del mig, eh? Lleveu els peus, que són molts. Preparades. Llestes, va! Vamos, vamos, vamos! Vamos, mireu on va, molt bé! Vinga, fem una, dues i tres! Bravo! Molt bé. Si n'hi ha algun per aquí darrere i vol córrer, que vaig al final. Nins de 7 anys. Mentre se col·loquen, me veig tots aquí. Me veig. Comencem per aquí. Se diu l'aula. Us heu fet l'aula? Sí. Vinga, comencem per aquí. Una, dues i tres, vamos. Va, seguiu, seguiu. Vinga, del fons, seguiu. Ara de tornar, que torni. Vamos, vamos, vinga. Un altre pic. Vinga, seguim, vamos. Ara, vinga, torna-hi, vamos. Vinga, cap allà. Vamos, ara sortim això. Ara que torni, vinga, cap enrere, vamos. Bravo, que pugui, bravo. Ara comencem a anar. Estem preparats. Doncs en Joan Miquel. Allà, estem preparats. En Joan Miquel i en Tomé. Preparats. Llestos, va. Venga, això ràpides. Vamos, sí! Quina frenada! Nins de 7 anys. Nines de 7 anys. Aquestes nines... No, ja no ho deu dir. Vine, Maria. Sí. Tres. Dues. Només hi ha dues nines. Hi ha només dues nines. Anem aquí. Una. Preparades. 3 nines. Vinga, preparades. Llestes. ¡Vamos! Vamos. Bien. Enhorabuena. Oh, el regalo. N'ha fet mig. Aquests nins ja en tenen d'haver 8. Tenen 8. Míralo, vamos. Ya ni a dos, sí. Bravo. Molt bé. Ara que mos toca. Nines de 8 anys. Nines de 8 anys. Nins de 9 anys. Molt bé. Quiets aquí com els anys d'ordre. Quiets. Preparats. Llestos. Un moment. Tenim les dues canyes preparades. Preparat, llestos, va. Vamos. Mira el Simon, mira. Opa! Bravo! Molt bé, Guillermo Pines.
les nines de 9 anys. Nines... Motsei, preparats. Tenim aquí l'amo que està aquí al mig. Preparades, llestes, va! Vamos, ven. Sí. Nins de 10 anys. Vale, preparats, nins, llestos, va! Torna a veure. Hi havia gent per aquí al mig i hem hagut d'aturar. Vamos, vale, molt bé. Aquestes nines de 10 anys estan preparades aquestes nines. Ho tenim preparat en això? No, espereu un segonet. Ven, Montse. Molt bé. Mos obrim un poquet aquí l'espai, aquí davant l'espai, per favor. Necesitam un puesto. Preparades, llestes, va! Vamos, aquestes nines, vamos. Sí. Ho estem preparant tot. Vale. Tenim 3 fieres. Preparats, llestos, va! Vamos. Ja hi som. Molt bé. Vamos, que ja hi som. Venga. Vamos. Molt bé. 11 anys, preparats. Un moment. Mama, cal de cap. 2 de 14. Ara, 14. Han crescut en 30 segons. Preparats. En Bartomeu. Preparats, llestos, va. Vamos. Míralos. Vamos, molt bé. S'ha frenada. Aquí allà baix, jo. M'han dit que era fora ploma. Després d'aquesta cursa, vos donen... Ja ho tenim. Ja ho tenim. Pero primero corres tú, Miguel. Uy, perdón. Primero hombres, ¿no? També és en fora, senyor. Sí. Sí, la gent d'aquí darrere la vorella, perquè ara que corren molt i la frenada pot ser molt llarga. Nosaltres volem portar un poc més endavant, però també, per favor, els de darrere, deixeu espai per córrer. Pensava que no aturen. Estem preparats. Llestos, va! Vamos! Mireu això! Vamos! Eso es. Molt bé. Vamos. Eso es. Bravo. Molt bé. 3 mesos preparant aquesta carrera. 3 mesos. Jo els vaig veure per la playa, plovia i estem allà. Jo hi era. Vale, molt bé. Preparam aquí. Aquí enrere, per favor, puesto aquí darrere. Que aquest per feina sí que han de menester. Si qualcú no volen parar per allà darrere, ho agrairem. Preparats. Llestos. Va! Au, mira-los!
Hay quien es Infe. Ay, ay, ay. Vamos, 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 vamos. Después del inicio. Vamos, vamos, vamos. ¡Sí! ¡Bravo! Ja en tenim un de pollars nomenat. Damunt la plaça. Un poc més damunt la plaça. Molt bé. Retratista. On now? On now? No! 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 Que no! Que no! Són jocs de l'enxús! Punyera, què? Bé, ja l'hem dolentida, ja està. Bé, donen les pous. Donen les pous, se n'ha pres un altre. Sí, segur perquè no costo. Mem, no, xus. Seguim. Preparem. Hem de donar un minut per agafar-la. Vamos, vamos. Mira-la. Vamos. Aquestes dones. Sí! Ja en tenim una... Això, mira-la. Fins i tot fem repeticions de l'hivern. Bravo, bravo. Ara regidors ens van a dir res. Vamos, al regidor. Yo me acabo de dar, me proponían que no me lo dieron para recorrer. Es igual. Ahora me llevaba. Un poco igual. Pero no es todo. Venga, vamos seguidor. Dime que me tengan. Vamos a coger el seguidor. Después vamos. No, Mira, vamos sobre el que haréis, voy a ir a ver el uso. Os podéis ver todos. Vale, hombre, ya os podéis hacer el uso, yo me tengo que ir a hacer el uso. Me tenéis el primario, ya os tengo que ir a hacer el uso. Vale. Uso. ¡Son aquí! ¡Expresos! ¡Gran hombre! ¡Vamos todos! ¡Eso es! ¡Os mandado! Aquí. ¿El brazo? ¡El pollo! ¡Vamos! ¡Vale! ¡Vamos! No, ha cercato un po' di modo. Aquí tu has deixat el botador d'aquí. Ah, bo. Has escrit el botador. Has escrit el botador. Has deixat el nas màgic. Ir a comprar algo. Uy, qué torrado. No. Hola, una compra, Paula. ¡Vamos! Molt bé. El regidor no té l'any, no?
No volem pelear, ells han de córrer. Ells han de córrer. Lo prometido es Diu lo prometido es deuda. Uy. Ya se quedó chiquero. Io per me sì. Perché questo qui, questo. Si giudia, questo col giudia, perché si deve vedere adesso. Adesso legale. Ni un po' di avanzado, todo se lo hecho. Preparados. Y estos, ya. Juan Mateo. Không phải. Đi đâu?